Bona vesprada i benvinguts una vegada més a Berga Televisió, on reprenem la nostra programació habitual. Al programa d'avui repassem alguns dels esdeveniments que han estat notícia a la nostra ciutat. Comencem el nostre informatiu d'avui amb el sumari. La inauguració de la fira obri dues setmanes d'intenses activitats a la ciutat. Algemesí serà la seu de la celebració del 50 aniversari de la carrera professional del dissenyador Francis Montesinos. La inauguració de la Fira de Sant Onofre dona pas a una quinzena plena d'activitats per a totes les edats i per a tots els gustos. Este passat cap de setmana ja s'han portat a terme moltes d'elles. Algemesí es prepara per a rebre més de dues setmanes plenes d'activitats. L'obertura de la Fira de Sant Onofre ha tingut lloc en el Parc Salvador Castell amb l'assistència de les Corts d'Honor i les falleres majors de la ciutat d'Algemesí i de les autoritats del consistori. Una festa que començava a les 7:30 de la vesprada a la plaça Major, on la companyia Disparatario va portar a terme una animació per als més menuts que van voler participar en l'acte. Una estona de xocs i diversió per als més menuts, uns moments abans d'inaugurar la fira, on els xiquets i xiquetes gaudiran de les atraccions les dues properes setmanes. Xocs i personatges fantàstics que acompanyaren a la comitiva des de la plaça Major fins al Parc Salvador Castell. La Corporació Municipal va ser l'encarregada de donar inici a esta festivitat tan arrelada a la nostra ciutat. El Parc Salvador Castell, escenari de les diferents atraccions, va ser el lloc escollit per obrir esta intensa quinzena plena d'activitats. Ja sabem que Algemesí és un poble actiu des del punt de vista de l'associacionisme. Tenim moltíssimes associacions de molts àmbits i doncs, totes aprofiten el bon temps i ara que van tancant els cursos que han tingut durant tot l'hivern i aprofiten per fer actes de cloenda de curs. L'altre dia tinguem els dels jubilats, les ames de casa també. Això coincideix també en la celebració de Sant Onofre, també tenim la fira en el parc, avui els maristes celebren els 40 anys del club de handball, tenim la nit de compres i descomptes, tenim a Piedraita en el teatre, tenim els bous al carrer, vull dir, la gent no s'ho pot queixar perquè des de luego Algemesí ha gent de tot tipus neta i ben servida i ben variada, i en fi, farem el possible per acompanyar a quanta més gent millor en tots els actes que desenvolupem. No van faltar tampoc a esta cita la Fallera Major i la Fallera Major Infantil de la ciutat, Sílvia Torner i Aitana Martínez, que junt a la seua Cort d'Honor van ser les encarregades d'inaugurar una nova edició de la Fira de Sant Onofre, en la que també va participar la banda sinfònica de la Societat Musical d'Algemesí. Tant Sílvia com Aitana es van mostrar contentes d'estar en este acte.
Pues per a nosaltres és un privilegi poder inaugurar la fira com a màxims representants de la ciutat del GMSI i d'aquesta manera també involucrem les falles en una festa local, donant-li importància i visibilitat. Ja espero que pugem a tot i com ens ho passem superbomba. Amb la fira inaugurada, era el moment de provar la llima granissada i de pujar algunes de les atraccions que durant 15 dies ompliran de festa el Parc Salvador Castell, per alegria dels més menuts de la casa. Que a més podran gaudir de preus reduïts en les atraccions el dimecres 5 i 12 de juny, així com el diumenge dia 16. A partir d'este acte són nombroses les activitats que es porten a terme per part de les més diverses associacions de la ciutat, des de la volta a peu, campionat de pesca, petanca, pic i maneta i truc, entre d'altres. També el dia 12 de juny la celebració de la festivitat del patró de la ciutat, Sant Onofre, amb una processó des de la plaça Major fins l'ermita, en la que participen els balls de les Pastoretes i les llauradores, així com l'Associació Napoleònica Valenciana que recrearan la milícia del GMSI. L'Associació de Comerç Saxa ha celebrat una nova edició de la Nit de Compres i Descomptes, una velada que algunes botigues han obert fins la matinada i que ha estat tot un èxit. Els comerços i establiments del GMSI obriren el passat divendres a partir de les 9 de la nit per dur a terme la coneguda com Nit de Compres i Descomptes, una jornada de vendes nocturnes en què el client pot trobar descomptes importants, detalls de benvinguda a l'entrar en els establiments i inclús música en directe, al mateix temps que es realitzen compres en les botigues de sempre en horaris especials. Una nit on l'ambient es troba al carrer i on es fan compres de productes de temporada a molt bon preu. Esta activitat està impulsada per l'Associació de Comerç, AXA, amb la col·laboració de l'Ajuntament del GMSI. Esta ha estat la setena edició d'una activitat completament consolidada i que cada any guanya més adeptes. Ya se ha convertido en una actividad que es tradicional ya, además va junto con la apertura de la feria, junto con la inauguración de la feria, y hace pues que el día sea más festivo si cabe. Empieza el verano, todo el mundo tiene ganas de salir y además pues puede aprovechar de estos descuentos que hacen los 22 comercios que participan en la Nit de Compres y Descomptes de AXA y pasar todo el día por ahí de feria, de compras y aprovecharse de los magníficos precios de estos comercios. Están toda la noche trabajando hasta las 12 de cierre y bueno, además si te dan una picadeta, ¿no?, y algo de beber, pues hacen el día más redondo. La verdad es que monta mucha fiesta, es una animación comercial más de la ciudad y da gusto porque parece que inaugures el verano con ella. Sí, la veritat és que n'hi ha molta acceptació, a la gent li agrada molt, de moltes divendres aprofitem el que és la inauguració de la fira per fer l'esdeveniment i és una animació comercial. Enguany és la setena edició, ja està molt consolidada i anem a seguir així mentre funcioni, a la gent li agrada i perquè la veritat és que participen molts i n'hi ha molta festa. Enguany han estat més de 20 comerços de la ciutat els que han participat en esta Nit de Compres. Des del consistori, tots els grups estigueren presents per donar suport al comerç local i per animar els algemesinencs a comprar en la ciutat. En esta edició participaran establiments de sectors diversos com perruqueries, estilistes, roba, complement, botigues d'esports, llenceries, llar i decoració, mobles, rellotgeries, joieries, roba infantil i juvenil, perfumeria i sabateries, entre d'altres. Productes tots ells acompanyats d'animació per a tots els gustos, des d'unflables per als menuts fins a degustacions, passant, com no, per un bon acompanyament musical. L'Ajuntament del GMSI i el reconegut dissenyador Francis Montesinos han arribat a un acord pel qual el Museu de la Festa acollirà la producció i inauguració de l'exposició que commemorarà el 50 aniversari com a professional d'un dels mestres de l'alta costura. El GMSI serà la seu de la celebració del 50 aniversari de la carrera professional del dissenyador Francis Montesinos. L'Ajuntament del GMSI i el dissenyador de moda, Francis Montesinos, han arribat a un acord pel qual el Museu Valencià de la Festa acollirà la producció i inauguració de l'exposició que commemorarà el 50 aniversari com a professional d'uns dels mestres de l'alta costura. La mostra 50 aniversari de Francis Montesinos és una col·lecció històrica de les seues creacions d'alta costura, pret-à-porter, infantil, dènim i complements.
La previsió inicial és que la mostra estigui preparada per a la seva inauguració el mes de setembre. Així mateix, la mostra estarà acompanyada d'una desfilada que es podria dur a terme al claustre del Museu Valencià de la Festa. L'Ajuntament del GMSI i la ciutat del GMSI sabeu que sempre hem apostat per la cultura, per la creativitat, per el disseny, per totes aquestes coses que han servit també per a que el nom del GMSI estigui ubicat en el mapa nacional i internacional en defensa de l'art, de la cultura, de l'artesania i de més qüestions. Un poc en el que centrem el conveni és en fer una cosa semblant, però amb la marca Montesinos, amb Francis, que després això es culminarà en 2 mesos de treball, així en el poble, i en una exposició de tratges de Francis i una desfilada. I, en fi, l'Ajuntament del GMSI el que ha volgut és col·laborar en aquest 50 aniversari de la firma, que Francis vinguera al GMSI i unir, doncs, per un període de temps, tot i que emocionalment serà per a molts anys, però contractualment per un període de temps el nom de la nostra ciutat al nom de la firma de Francis. Per la seva banda, Francis Montesinos ha destacat la llavor que es realitza al Museu Valencià de la Festa en la recuperació dels vestits de la Casa Insa, així com el seu interès per celebrar el GMSI, el 50 aniversari de la seva carrera professional. Sobretot agrair-vos, perquè és l'únic que se pot dir. Moltes gràcies, Marta, moltes gràcies al poble, perquè la veritat és un lujo poder fer aquesta exposició, i sobretot hi havia algo a mi que no me deixava dormir, que era no arribar a fer aquesta exposició sense antes tindre-la preparat. Entonces, quan vàrem parlar en Marta, ella ens va contar que, a part de havíem vist lo del desfile que feu, i que està, a més, molt ben fet i molt ben recuperat, perquè jo conec, jo he viscut quasi enfront de Casa Insa, a metres, i ha passat tots els dies per Casa Insa i coneixia perfectament tot el que n'hi havia en aquesta casa, i la veritat s'ha recuperat molt bé, està tot molt cuidat. I me contava que tenia un equipet xicotet que, depèn de com anava, pues, o tenien dos, o tenien cinc, o tenien una. I entonces, pues, vas pensar que era ja perfecte per poder tot aquest material, que són més de 100 tratges que n'hi ha guardats d'aquests 50 anys, a soles de la donació de Carmen Albors, ja tenim quasi 40 tratges, que va ser prou difícil el tindre que retirar, perquè tots no van acabar, pues, tratar de conservar-los, de cuidar-los i de fer el que els faci falta per després ja passar a poder fer l'exposició i el desfile. Molt agraït al poble. Agrair-vos el pas que ha donat l'Ajuntament i, sobretot, pensar que sou un ajuntament modern. Modern en el sentit, no és comparar, però València encara no sap com discurrir el seu Museu de la Moda de la Indumentària. I així teniu com el naixement de lo que pot ser un laboratori que és lo que volem. No volem museus morts, que estigui allí la roba penjant, tot això. Volem museus que restauren, que mostren, que desfilen, que ensenyen, i crec que això en el Museu de la Festa esteu aconseguint-lo. I nosaltres molt agraïts i molt orgullosos de formar part d'aquest projecte que tenim. Els equips del Museu Valencià de la Festa i el taller del dissenyador treballaran per produir una mostra única que s'estrenarà. El pròxim dissabte 15 de juny, la plaça major de la ciutat serà de nou el centre del món muixeranguer, amb la trobada de muixerangues que les dues colles del GMSI ja estan preparant. Al Saló de Plens del Consistori s'ha presentat el cartell anunciador.
Les dues agrupacions muixerangueres del GMSI han presentat al Saló de Plens de l'Ajuntament de la ciutat el cartell anunciador de la 20a edició de la trobada de muixerangues i la proposta de la placa del quilòmetre zero muixeranguer que s'instal·larà enfront de la Basílica de Sant Jaume. En primer lloc, Toni Belloc, autor del cartell anunciador, i Pere Blanco, regidor de Cultura, van desvelar el cartell d'esta 20a edició de la trobada de muixerangues i en el qual participaran, a més de les agrupacions locals, la Colla Castellera de Sabadell i la Jove Muixeranga de València. El seu autor, Toni Belloc, ens explica quina ha sigut la seva inspiració per tal de composar este cartell. La idea principal, a partir d'una molècula d'ADN amb totes les tensions que n'hi ha, que també expressa la força i la contenció, i d'ahir pues, he posat els colors de totes les colles, a banda de tres formes que feren referència al tabal, a la dolçaina, a la del GMSI, també són les dos, és la figura bàsica muixeranguera, que és el pilar, el pinet, que diguem nosaltres, i hi ha dos pinets entrelaçats, i bàsicament la idea ve per ahí, perquè els que fem muixerangues l'ADN el tenim claríssim, perquè si no, no se fan muixerangues. En esta ocasió, la trobada de muixerangues celebra dos dècades d'existència. Esta és una data simbòlica i per aquest motiu el seu autor ens explica què és el que suposa. Per a mi és molt important perquè jo soc muixeranguer. A banda de dissenyador gràfic, que és la meva professió, soc muixeranguer i per a mi és un honor fer el cartell este. Per això crec que comprenc molt bé tot el que està passant i el que n'hi ha a dins, perquè ja porto molts anys de muixeranguer. Per altra banda, també es va aprofitar l'ocasió per presentar l'esbós del que serà la placa que commemorarà el quilòmetre zero muixeranguer. En esta ocasió, Javi Maravilla ha sigut l'autor d'esta placa que se situarà enfront de la Basílica de Sant Jaume. La que apareix el que és la muixeranga es veu representar clarament, està feta com si haguessin dibuixat en terra, sobre la terra en els dits, i fa unes línies que també poden representar el que és el traje muixeranguer, les línies blanques que sobre el verd, sobre el roig, i més que res també el quilòmetre zero està aguantant la figura com a la pinya que està alçant la muixeranga. Esta placa estarà visible a tothom i reconeix a la ciutat del GMSI com l'actual quilòmetre zero del fet muixeranguer. Per aquest motiu, Maravilla explica el que suposa per a ell ser l'autor d'esta placa. Fa molta de comboi perquè jo ja porto anys que soc muixeranguer, entonces aquestes coses a mi sempre m'han agradat. I l'estar a la porta de l'església, que és el punt on se pot dir l'alci de la professó, que estan tots els baixos ballant a l'hora i entrar la Mare de Déu, me pareix també que serà un punt estratègic. El pròxim dissabte, 15 de juny, la plaça Major del GMSI acollirà la 20a edició de la trobada de muixerangues, una celebració arrelada a la ciutat i que en esta ocasió, a més de la muixeranga i la nova muixeranga del GMSI, també actuarà la Colla Castellera de Sabadell i la Jove Muixeranga de València. El Museu de la Festa acull una mostra realitzada per la Universitat de València que, baix el títol de Territori Valencià, Territori Runner, analitza alguns aspectes d'aquest esport, el més practicat a hores d'ara a València. El Museu de la Festa acull l'exposició Territori Valencià, Territori Runner, una mostra realitzada per la Universitat de València i patrocinada per Caixa Popular, que pretén ficar a l'abast de tots la vessant multidisciplinar d'aquest esport. Esta mostra és fruit de la creixent importància social i cultural d'aquest esport que a la comunitat valenciana realitzen al voltant de 800.000 persones. A l'exposició s'analitzen aspectes que abasten una ampla varietat de temàtiques que van des de la salut, la qualitat de vida, el perfil sociològic o els mitjans de comunicació, entre d'altres. La inauguració va comptar amb la presència de Jorge Hermosilla per part de la Universitat de València, Josep Llopis, de Caixa Popular, i Pere Blanco, regidor d'Esports. Nada, primero agradecer al Ayuntamiento del GMSI la acogida de la propia exposición y en un marco tan agradable e interesante como es el Museo de la Festa. La Universitat, junto con Caixa Popular, la Universidad de València, lo que ha realizado es una exposición a través de una treintena de paneles, comisariada por el profesor Víctor Agulló, de Sociología,
donde pretendemos aportar pues nuestro granito de arena en cuanto a conocimiento respecto a un deporte tan tradicional como es correr, ¿no? El running, ¿no? En las 30 y tantos paneles que tienen ustedes en el museo, lo que se recoge es esa visión pluridisciplinar, ¿no? Desde el deporte desde el punto de vista cultural, tradicional, desde el punto de vista sociológico, desde el punto de vista de la calidad de vida, de la salud, con lo cual yo creo que el asistente puede tener una visión integral, global, en conjunto, de lo que supone esta actividad deportiva. En la Universitat de València tenim un acord i col·laborem en moltes de les exposicions que estan duent als pobles, igual que el programa Uni Societat, i bueno, pues, concretament hem financiat esta exposició sobre el runner. Bueno, per a nosaltres el tema de l'esport pensem que és algo important, no? Perquè és algo que, com comentàvem abans, pues, sociabilitza molt, no? Vull dir, la gent ja no sols per aquests hàbits de vida saludable que du el tema de fer esport, sinó que l'esport com un esport com per exemple el runner és un esport que se fa habitualment junta a altra gent, junta a grups de gent, ni a clubs esportius, etc. I són esports que duen a que la gent quedem, se trobem i disfrutem, pues, en este cas fent esport junts, no? En este cas, pues, bueno, Caixa Popular pensem que el tema de l'esport és un tema important, són valors per a treballar i que la gent, pues, habitualment tinga aquests hàbits de vida saludable i factors de socialització com l'esport. Sí, el que el fan i el que no. Encara que el córrer és algo tan senzill, que te poses les sabates i el pantaló i mous a córrer sense dependre de ningú, que és tan accessible que per això crec que és realment tan gent la que el fa. Agrair a la universitat l'esforç que han fet d'investigació perquè estan tocant així absolutament totes les vessants possibles del running en concret, però que jo crec que seria aplicable a qualsevol altre esforç en quant a alimentació, en quant a mitjans tècnics ara mateix en les aplicacions, en quant a investigació de roba i calçat, de tantes coses que jo crec que a qualsevol que directament el running o qualsevol activitat física tinga interès o estigui practicant-la i vulgui aprendre, segur que troba algun aspecte que li descobreix coses. Gràcies a ells per fer la investigació, per posar en marxa l'exposició que va itinerant per ahir i que ara tenim ací hasta finals de juny, un mes sencer per a poder veure-la tranquil·lament. Per suposat, gràcies a Caixa Popular i a Josep Llopis, que l'ha representat ací per la financiació, i, com no, recomanar a tots que vinguin a gaudir d'ella i a dependre, que segur que n'hi ha algun aspecte que els descobreix coses. L'exposició es podrà visitar al segon pis del Museu de la Festa durant tot el mes de juny. La seva inauguració coincideix amb la celebració de la Volta a Peu Sant Onofre organitzada pel Club de Córrer Tortuga. L'ONG Intervenció, Ajuda i Emergències porta ja 20 anys treballant en el rescat i per això ho ha celebrat al Museu de la Festa amb la inauguració d'una exposició sobre la seva trajectòria i una exhibició canina. L'ONG Intervenció, Ajuda i Emergències ha celebrat el 20 aniversari de la seva fundació al Museu Valencià de la Festa a la inauguració d'una exposició i una exhibició amb els gossos de rescat. Intervenció, Ajuda i Emergències es va crear en l'any 1999 amb la finalitat de formar-se en el treball de localització de víctimes atrapades sota el senderrocs. Des d'aleshores, l'agrupació ha crescut i ha guanyat un reconeixement, col·laborant en 14 intervencions internacionals. Així mateix, també han col·laborat en intervencions nacionals amb recerques en grans àrees, ajuda humanitària, teràpia canina i formació i divulgació. Sí, per a nosaltres els 20 anys han passat volant, perquè sigui l'altre dia que començarem en esta ONG a començar els primers passos. I bueno, tot el que en un principi pareixia una locura, no? El tema d'iniciar el que era l'especialitat en el món del gos de rescat, estava encara molt iniciant-se en tota Espanya, pues, bueno, va anar creixent, i d'ahí passar només de gossos de rescat, passar a ser també un equip complet de rescat a nivell internacional, rescatadors, sanitaris i tot independent
intent per a poder treballar, i tot això fet que ha anat evolucionant, de manera que ara quan mires darrere doncs veiem que tenim unes 16 intervencions a nivell internacional, després tenim projectes de cooperació que m'està fent en diferents països, intervencions a nivell nacional en búsquedes de desapareguts, derrumbaments i demés, i bueno, moltes campanyes de divulgació. Total, quan hem plantejat en fer aquesta exposició, resulta que no tenim panels ni per començar, no? Ens ha costat moltíssim anar seleccionant allò que volíem anar ficant per la quantitat d'activitats que tenim fetes, i és molt complicat compactar-les ara en una exposició, no? En 20 anys, la família de membres de l'ONG Intervenció, Ajuda i Emergències ha crescut en el seu nombre. Això és gràcies a la tasca de formació i adiestrament dels nous membres i gossos. Sí, el que està clar és que tot això és una evolució i un canvi també. En tot aquest temps també hi ha gent que entra, gent que se ho deixa. És una especialitat molt complicada, molt de dedicació. Les unitats canines tenen que entrenar dues vegades per setmana contínuament, i tot això fa que n'hi ha que n'entra exigides, però sobretot hi ha un creixement, que és l'important. Anem a anar creixent i cada vegada tenim un grup més compacte de gent que està preparant-se per a poder intervindre. En l'acte de celebració del 20 aniversari es va presentar una exposició amb panells explicatius amb la qual es narra l'evolució de l'agrupació. Així mateix, la mostra es complementa amb unes fotos d'aquells gossos que han format part de l'agrupació i que ja han mort. Retirar de servici per majors no estan fent aquestes fotografies, només estan aquells que han faltat durant aquests 25 anys. Per desgràcia, els gossos tenen una duració molt més curta que la nostra, i per molt que es vulguem, per molt que treballem en ells, doncs els gossos de per si se fan majors i la seva vida acaba pront. 10, 12, 13 anys són gossos de tamany gran, que la seva vida no allarga més d'ahir, 13, 14 anys, 15 anys ja en algun cas. Això fa que, clar, en 20 anys han passat molts gossos, i en aquest cas sí tenim una representació dels 25 gossos que hem anat perdent durant tots aquests 20 anys de treball. No? Gossos que, per sort, ningú ha tingut problemes treballant, i si no, és tot per edat. L'inauguració de l'exposició es va complementar amb una demostració d'obediència dels gossos, desplaçament per zones de difícil accés i xocs de localització d'objectes. Molt complicat que es coordinen, especialment quan obliguem a la zona de baixada. Ells no tenen mans per poder agarrar, i per tant, tenen que aprendre a girar les seves extremitats per tal d'apoyar-se. Vale? Ahí tenen que girar les extremitats, les seves mans, les seves pates, per poder agarrar. Al voltant de 30 alumnes de l'Escola Infantil Municipal Verge del Pilar han recaptat 1.500 euros per a Save the Children. Es tracta de la quarta edició d'una campanya solidària que enguany pretenia ajudar els xiquets de Jordània. L'Escoleta Infantil Municipal Verge del Pilar recapta 1.500 euros en la tercera edició de l'activitat Passos Solidaris. Un any més, la recaptació de l'activitat és per a l'ONG Save the Children, i els fons es destinaran a les escoletes infantils dels camps de refugiats a Zaatari, Jordània. Durant el mes de maig, des del centre s'han desenvolupat una sèrie d'activitats amb la finalitat de conscienciar els més menuts i implicar-los en l'activitat solidària. Al igual que els últims 3 anys, l'activitat conclou amb una cursa simbòlica a la plaça d'Espanya, al barri del Carrascalet, on participen alumnes, pares, mares i l'equip docent del centre. L'iniciativa solidària va començar fa 4 anys, no obstant això, esta és la tercera amb el format de Passos Solidaris. Bueno, pues enguany és el quart any que participem en Save the Children, i el tercer que fem en l'edició de Passos Solidaris, perquè el primer any l'activitat no era eixir al carrer, sinó era pintar-nos un marcapàgines, però aquest format ens agrada molt més, és més actiu per als xiquets, més bonic, més resultó també. El que respecta a la recaptació, molt bé també, molt bé. A hores d'ara estem en els 1.500 euros. No esperem que pugui haver ja molts donatius més. Sabem que algun té que arribar encara, perquè inclús ens han dit que una escola de l'escola d'Alberto Tortajada, que inclús s'afitxa la campanya i que va fer un donatiu. Després algun donatiu particular també arribarà, però ja serà en comptagotes. Aquesta activitat fomenta l'empatia entre els alumnes, començant a crear consciència de que hi ha persones desfavorides arreu del món, i, com en el cas d'aquest any, es tracta de col·laborar amb xiquets i xiquetes que fugen d'un conflicte bèl·lic i es troben en camp de refugiats.
que a nosaltres ens importa tant com la part de la recaptació. Evidentment, la part de la recaptació és molt important per les persones a les que va destinades, però la part educativa és també molt important i això sí que ens correspon a nosaltres com a centre, és el que nosaltres fem dia a dia. La veritat és que nosaltres procurem no només ajudar-los a posar-se un poquet en la pell de l'altre, val? Això és molt difícil, en xiquets tan xicotets, però algunes cosetes hi arriben a captar. I això, educar un poc en el respecte a l'altre i en ajudar a aquell que necessita algo, si tu perceps que necessita algo, és algo que forma part del nostre dia a dia. I clar, quan tenim una ocasió en una situació tan greu com la dels refugiats. Per quart any consecutiu, l'Escoleta Infantil Municipal Verge del Pilar col·laborarà en la tasca solidària amb l'ONG Save the Children i ho fa recaptant 1.500 euros que es destinaran a la construcció d'escoles infantils als camps de refugiats a Zaatari, en Jordània. El Club de Lectura de la Biblioteca Municipal ha celebrat una sessió oberta per tancar el curs, coincidint amb les jornades al voltant d'Àfrica. Així tots els integrants d'este club xerraren i compartiren opinions amb l'escriptora de La filla estrangera. Com cada any, el Club de Lectura de la Biblioteca ha celebrat una sessió especial amb la col·laboració d'un dels autors de l'últim llibre llegit i treballat al club. Esta vegada, a més, ha coincidit amb la sessió que cada any organitzen per commemorar les jornades al voltant d'Àfrica, en les que el club tria una lectura d'un autor africà. Esta vegada ha estat el llibre La filla estrangera, de Najat El Hajmi, Premi BBVA Sant Joan del 2015, una novel·la en l'autora de l'últim patriarca torna a les seues arrels per contar la història intensa d'una mare i una filla i les diferents maneres que en tenen d'entendre el món. És una cosa especial, estem molt contents perquè el club del GMSI porta 14 anys en funcionament, ens reunim tots els mesos al voltant d'un llibre i sempre fem alguna trobada especial a la qual convidem algun autor. És veritat que des de fa uns anys l'associació Àfrica ens va convidar al mes de maig a llegir un autor africà i enguany es van proposar tindre la possibilitat de rebre l'autora Najat El Hajmi, que hem llegit La filla estrangera i avui ens visitarà en el club. Tota la gent que participa ha llegit el llibre i bueno, es tracta d'haver un intercanvi entre l'autora i la gent que ha llegit la seva novel·la. Bé, anirem a parlar de la novel·la i suposo que de molts dels temes que surten a la novel·la, que dona peu a parlar, no? Com, relacionades doncs, amb la situació de moltes d'aquestes noies filles de la immigració que han d'afrontar com múltiples reptes i pressions que els venen de totes bandes. No? Bé, suposo que la situació d'amb elles deu tenir algunes particularitats del GMSI, però en general són noies que ja dic, tenen com moltes pressions de moltes bandes, no? Pressions de dintre de les famílies, amb tot un, diguéssim, una herència d'origen doncs carregada de moltes normes en relació a la seva, amb elles com a dones, però també una societat d'acollida que tampoc moltes vegades no acaba d'entendre quina és aquesta complexitat que elles han d'afrontar, no? Que moltes vegades els exigeix molt, però no se sap posar en la seva pell i no sap empatitzar amb el seu patiment i les seves circumstàncies. No? La sessió es va desenvolupar pràcticament igual que una sessió habitual del Club de Lectura. L'autora va explicar el perquè de La filla estrangera i es va obrir un diàleg amb els lectors. Realment la dinàmica canvia poc perquè els lectors que venen habitualment han llegit la novel·la, aleshores es tracta de compartir les nostres experiències. És super gratificant perquè tot i que la lectura pensem d'ella que és un acte solitari, realment és un acte social. A tu quan t'agrada molt un llibre, t'agrada compartir allò que has llegit amb els companys i el que fem és presentem el llibre, presentem l'autor i a partir d'ahir fem una roda d'intervencions i cada un va fent la seva
seva aportació o comentant les anècdotes de la seva lectura. Em sembla que és una bueno, molt bona iniciativa per no només a llegir, o sigui, fomentar la lectura, sinó per fer una cosa que cada cop és més difícil, que és trobades amb persones reals per poder parlar i per poder compartir opinions sobre la lectura, que és una cosa bastant difícil, no? El Club de Lectura porta 14 anys reunint-se setmanalment a la Biblioteca Municipal d'Algemesí. L'Ullal Cultural s'ha unit a les celebracions de l'any Sant Vicent Ferrer i ho fa amb una xerrada sobre ciència i medicina als seus sermons i amb un concert amb música de la seva època. L'Ullal Cultural ha portat a terme diverses activitats per a commemorar el 600 aniversari de la mort de Sant Vicent Ferrer. La primera activitat ha estat una xerrada a càrrec de Carmel Ferragut, president de l'Ullal Cultural, professor universitari i investigador, titulada Ciència i Medicina en els sermons de Sant Vicent Ferrer. En la conferència, Ferragut va explicar que fa més de 600 anys era habitual utilitzar els predicadors per a tractar temes científics de l'època i explicar-los davant del gran públic. Els sermons de Sant Vicent Ferrer estan plegats d'explicacions mèdiques i científiques, així com d'exemples. Sí, pot semblar una mica estrany això d'utilitzar els sermons de Sant Vicent Ferrer per a parlar d'aquestes matèries, però no ho és tant. Vull dir, hi ha una tradició historiogràfica ja llarga, que porta bastants anys funcionant, d'utilitzar els predicadors i els seus sermons, la homilètica, com a font per a estudiar diversos temes de la societat, en aquest cas medieval. I la ciència i la medicina són un d'ells, perquè són elements que s'utilitzen molt sovint per a parlar de coses de religió, de teologia, però que ells, els predicadors, manejaven amb molta habilitat per a fer entendre coses a la gent utilitzant això, aquests mecanismes, no? Això que entén tot el món, que és estar sa, malalt, anar al metge, estan plegats. Pot semblar estrany, però estan plens de contingut de caràcter mèdic i també d'escenes, diguem-ne, típiques del que significa la relació entre un metge i un malalt o entre un sanador i un pacient, no sé, de tot tipus que te pugues imaginar, no? I igual la terapèutica, els tipus de malalties, això sí, no tenen res a veure amb el que avui nosaltres entenem que és una malaltia i com funciona el nostre cos, el nostre organisme, com que és estar sa, que és estar malalt, tot això, des del galenisme en el que s'adscriu, diguem, el context en el que viu Sant Vicent és completament diferent. Si no t'ho expliquen, és estranyíssim, no? És molt difícil de comprendre, que és una mica el que vaig a intentar fer avui. L'any de Sant Vicent Ferrer vol ser una celebració acadèmica i cívica per lloar i recordar la trajectòria humana, intel·lectual i religiosa d'este valencià universal i l'associació L'Ullal Cultural també s'ha sumat. L'Associació de l'Ullal Cultural ha commemorat l'any de Sant Vicent Ferrer amb una sèrie d'actes, el primer dels quals va ser una conferència al Saló d'Actes del Casino Liberal. Així mateix, en segon lloc, l'agrupació cultural va organitzar un concert a la Basílica de Sant Jaume en el qual es van interpretar una sèrie de peces musicals contemporànies de l'època del Sant Valencià. El concert va estar a càrrec de la companyia David Entig, Mediterrània Consort. Esta companyia compta amb 25 anys de trajectòria professional i està especialitzada en repertori musical anterior a l'any 1750. Amb el nom Sermones in Viam, música en el camí de Sant Vicent Ferrer 1350-1419, es va donar pas a una actuació musical per commemorar l'any Sant Vicent Ferrer.
Obrim el nostre espai de notícies breus. El Club Balonmano Maristas Algemesí ha celebrat el seu 40 aniversari en una festa que va reunir a centenars d'antics i actuals jugadors i jugadores que han passat per les files d'este club ubicat i lligat al Col·legi Maristes. Va ser una velada de reencontres entre companys i entre entrenadors i jugadors, una velada de records de tota la trajectòria dels diferents equips que s'han format durant els 40 anys d'història. Una velada de reconeixements, com el que el club va fer a José Luis Ferrís, un dels fundadors i fins fa poc persona implicada en el dia a dia del club. També durant l'acte va intervindre l'actual president José Carrasco i l'actual director Salva Esquer. Cal recordar que el Club Balonmano Maristas porta 40 anys no sols jugant amb vol, sinó també formant a la base. Es tracta d'un club que compta amb una gran escola on cada dia i cada setmana entrenen i juguen xiquets i xiquetes des de les categories més menudes. Esta gran cantera ha fet que en estos moments el club compte amb un equip en primera nacional que durant 2 anys consecutius ha estat a les portes de l'ascens. L'empresa de components electrònics Dismuntel ha celebrat una jornada de portes obertes amb el qual els assistents han pogut gaudir d'un ambient festiu. Els treballadors han tingut la possibilitat d'acudir al seu lloc de treball acompanyat de les seues famílies i gaudir d'activitats i jocs, així com fer una visita guiada per les noves instal·lacions. Mesos enrere, l'empresa Dismuntel es va traslladar a unes noves instal·lacions amb 1.200 metres quadrats, amb l'objectiu d'augmentar les exportacions. Els assistents a la jornada de portes obertes van poder visitar aquestes noves instal·lacions i descobrir el lloc que acull la part de producció. En esports es compta avui com ha anat la 35a edició de la Volta a Peu Sant Onofre, així com el trofeu Federació jugat pel Club de Bàsquet d'Algemesí. Els corredors Khalid El Issouf del Caixa Rural d'Algemesí i Rossi Pla Independent s'han proclamat els campions de la 35a edició de la Volta a Peu Sant Onofre d'Algemesí. Esta prova competitiva és un dels events clàssics que se celebren a la ciutat d'Algemesí durant les festes de Sant Onofre, patró de la ciutat. Cada any la ciutat d'Algemesí s'ompli de corredors de tota la comarca de la Ribera, disposats a córrer els 2 quilòmetres de distància que recorren la ciutat. Sí, pues este any, amb Rayal, el mateix de l'any passat, ha sigut 700 corredors, masculins i femenins que han eixit, i 300 xiquets. Estem alrededor de 1.000 corredors en total, que per un poble com Algemesí i un club com vosaltres, pues és un orgull i la veritat és que treballem molt a gust, perquè aquests 1.000 corredors pues no falta res. Han corregut tant aquests xiquets, han tingut premi tots d'una medalla per a tots els xiquets, i un berenaré que els han regalat, i la veritat és que xiquets, s'ha vist jo per ahir la medalla, molt content, molt content. Que és de lo que se trata avui, fer esport, i pues nosaltres som un club que decidirem fa uns anys no donar trofeus perquè creava molts problemes entre pares, mares i xiquets, i la veritat és que tots tenen la seva medalla i se'n van supercontents per a casa, que és el que interessa en aquest esport. La Volta a Peu Sant Onofre és una de les curses que més corredors acull de les curses que se celebren en les ciutats de la comarca. Esta cursa compta d'un trajecte en la seva major part urbà, de forma que els veïns i veïnes de la ciutat poden animar els corredors. La veritat és que sí, el treball que el Tortuga es du tant de temps fent no se pot ni valorar, perquè estan aportant al poble tant que nosaltres sempre ho hem dit i sempre ho direm, estem superagraïts de la participació que sempre trobem en ells per a tot el que es demana. Esta són ells qui s'encarrega d'organitzar-la, 35 anys ja, és una muntona d'anys i una muntona d'esforç. Tenen tants voluntaris i tanta disposició que res es pareix impossible. Nosaltres només podem agrair-los que ho facin d'aquesta manera, com intenten aportar també no només la carrera dels que ja estan fent carrera i fent esport, sinó també les dels més menuts abans d'esta, que tots comencen a participar, que és algo que n'hi ha que valorar sempre, és positiu per a tot, que la gent practiqui esports i que estigués comencen és el millor que pot passar. Crec que la participació, com tots els anys, és boníssima i, el que dic, moltíssimes gràcies al Tortuga, a tots els voluntaris que els manegen i que gràcies a ells es pot fer aquest immens muntatge tots els anys.
D'esta manera, en un temps de 33 minuts i 6 segons, el corredor del club de Caixa Rural d'Algemesí, Khalid El Issouf, va ser el primer en creuar la línia de meta. Sí, está muy contento por quedar el primero y era dura la carrera, pero estaba bien. Dice que estaba en los últimos kilómetros intentando, estaban ahí porque estaba la carrera muy dura, porque está en el Ramadán. Y pues ya llegó un tiempo y salió y se ha ido corriendo. Pel que fa a l'apartat femení, la corredora independent Rosi Pla va ser la primera dona en creuar la línia de meta amb un temps de 41 minuts i 17 segons. Bueno, ha estat una carrera, la veritat, que molt ràpida, molt planeta i el temps acompanyava. O sigui que ha sigut perfecte. Bé, perquè com anàvem acompanyant-se, no ha sigut tan dur, però bueno, al final, pues bueno, hem apretat un poquet i s'ha quedat. No havia vingut mai i la veritat és que tornaré a repetir segur perquè és molt, molt ben organitzada i molta animació. Al ser per dins del poble, molt bonica. Un any més, la Volta a peu Sant Onofre ha acollit a corredors de tota la comarca que van poder gaudir d'un recorregut pels carrers de la ciutat i una vegada l'últim corredor va creuar la línia de meta es van fer entrega dels diferents trofeus. El club de bàsquet d'Algemesí acomiada la temporada amb una ajustada victòria contra l'NB Alcira al partit del trofeu Federació que es va disputar al pavelló 9 d'octubre. L'equip va afrontar el partit amb tan sols 6 jugadors sèniors i l'ajuda de 4 jugadors de l'equip júnior. A pesar d'això, l'objectiu per a aquest enfrontament era competir i així ho feren els algemesinencs. El resultat des del primer moment es va mostrar molt ajustat i els de Daniel Cuenca no aconseguien bons percentatges de llançament. El descans va arribar amb el resultat de 32 a 33. En la segona part es va notar la soltura dels júniors, els quals aportaren el seu bon estat de forma. El tercer quart l'equip se sent reforçat i es creix a l'atac i agafa avantatge al marcador, arribant al quart final amb el resultat de 52 a 46. En els minuts finals, el club de bàsquet d'Algemesí sap resistir els atacs dels d'Alcira, els quals arriben a empatar a 56 i a 58 punts. No obstant això, en els últims minuts, els locals augmentaren l'intensitat deixant el resultat final de 68 a 63. A rebote. Hola, Julio. L'Escola Cantàrum ha fet el seu tradicional concert per tancar la temporada al Cor Cabanilles i el Cor Sine Nomine, junt amb el piano, oferiren un concert a la capella de la Mare de Déu de la parròquia de Sant Jaume. Amb la seva música ens despedim. Gràcies per estar ahí una vesprada més. Com cada any, en arribar el bon temps, els diferents centres culturals de la ciutat aprofiten per fer la cloenda del curs. És el cas de l'Escola Cantàrum, que enguany ha portat a terme un concert a la Basílica de Sant Jaume. Un recital amb la participació del Cor Cabanilles i el Cor Sine Nomine i amb Jordi Pellicer i Albert del Viso al piano, tot baix la direcció de Julià Oltra. Al concert es va poder escoltar valsos d'amor i nous valsos d'amor per a quatre veus i piano a quatre mans, amb dos de Brahms. Un concert en el que l'Escola Cantàrum tanca la temporada que reprendrà en setembre.